Hola, fem el resum del mes de gener de l'activitat política del nostre grup, el primer grup a l'oposició a l'Ajuntament d'Igualada. Ho fem des d'aquí al Molinou perquè hem tret a la llum que aquí al barri del Molinou encara hi ha carrers de terra sense asfalt ni clavegram. Denunciem aquesta situació i reclamem al govern de Junts que faci servir els diners del Pla Únic d'Obres i Serveis que la Generalitat otorga a Igualada, 780.000 euros que otorga la nostra ciutat per aquest mandat per fer obres. Demanem al govern de Junts que destini aquests diners a posar al dia els carrers del barri del Molinou que encara són de terra i garantir aquests serveis bàsics pels veïns i veïnes que viuen al carrer Neptú i al carrer Torrent de l'Espel que encara no els tenen. En ple segle XXI no pot ser que a Igualada encara hi hagi carrers de terra. Durant aquest mes de gener també hem conegut les dades de la segona edició dels Ibons, una idea que nosaltres vam impulsar l'any passat i enguany s'ha celebrat la segona edició, amb un èxit total. S'han esgotat tots els Ibons joves perquè els joves de la nostra ciutat comprin al comerç local i s'han beneficiat 1.159 joves i 58 comerços. Estem contents de que aquesta idea que vam impulsar des de l'oposició, des del nostre grup, tingui continuïtat per ajudar els joves a descobrir el comerç local i ajudar el comerç local a que els joves entrin a les seves botigues. Aquest primer mes de l'any també hem tingut la visita a Igualada de la consellera de Salut de la Generalitat de Catalunya, Olga Pané, que ha anunciat a la nostra ciutat l'inici de les obres del nou bloc obstètric de l'Hospital d'Igualada amb l'objectiu de donar un millor servei a les mares i també als professionals que utilitzen aquest servei. I el mes de gener també ha sigut un mes ple d'activitats a la nostra ciutat. Els regidors del nostre grup hi hem participat, com per exemple els Tres Tombs, que han celebrat el seu acte institucional al Saló de Sessions de l'Ajuntament i també els Tres Tombs pel centre de la ciutat. Un mes de gener que vam començar amb la cavalcada de Reis, la nit més màgica d'Igualada, i també amb la Fira de Reis que va omplir tot el passeig Verdaguer. Hem estat a la inauguració de la nova botiga de decoració i regals del carrer de l'Argent i també hem anat fins a l'estadi atlètic on s'ha celebrat una nova edició de la Duatló Ciutat d'Igualada amb més de 200 atletes a la nostra ciutat. En tota aquesta feina feta, seguim fent més feina per Igualada, seguim treballant per Igualada.